Tots els qui esteu atents, escolteu molt bé que només ho dic una vegada. Res de política, res de problemes usuals, res de coses que angoixen molt, res, avui res. Avui estic en estat de trànsit, amics meus. Pateixo fort dolor molt puntual i molt intens. I us ho dic clarament, tot allò que us agrada i és llum, té una versió que forma part del mateix, que és el mateix, que és molt tenebrosa. Ho podem escatir sota aquest argument. Una persona que causa molt de dolor en el món, imagina't un assassí molt pervers que estocina les víctimes d'una manera molt cruel, en una altra vida va ser una víctima que va patir moltíssim i que se li va infligir molt de dolor. Per això hi té dret. Dolor és coneixement. Naixem i coneixem. Naixem i coneixem el que hem de conèixer i anem coneixent les coses. El canvi porta dolor. Coneixem amb dolor. No. Arriba un punt en què podem evitar el dolor sempre. Ara bé, si volem estar en coneixement del món, hem de buscar el dolor. Mireu la paranoia enorme que quan veig una persona que no sap aprofitar el seu dolor de manera cognitiva, la utilitzo per estalviar-me dolor i llegir en ella, que em fa de pantalla, mentre es desganyita de dolor, què hi ha de coneixement. La majoria de les persones, el dolor que passi el més aviat possible, no? El dolor me'l puc permetre. Per les dents. Però és que moltes vegades que vull entrar en coneixement del meu poble i del meu poble mundial i de la política i de les coses que interessen de debò, de lectures de debò de les coses, només m'he de fixar com la gent pateix. I la gent que pateix de manera estulta són pantalles. Pantalles sobre les quals s'escriu en lletra exacta tota la programació del coneixement que requereixo en aquell moment. Aquesta és la meva relació social. Soc tan pervers? No. El psicòtic i el psicòpata arriben al mateix punt. Aquest és el punt central de la creu on el psicòtic i el psicòpata es troben. I encara m'anomeneu boig i em doneu protocols, Bueno, anomeneu-me, bategeu-me al gust. Bategeu-me a gust. Perquè jo hi disfruto amb la vostra bava. I us observo. No. Mentre em bategeu disfruteu molt. Però us observo quan us desganyiteu de dolor sense ni tan sols esperança de que s'acabi, fugint-ne mentalment com podeu, no sabeu ni dir mig mantra, perquè us fa por dir un mantra! Amo del dolor. Rei de Sade. Aquest sóc jo. El pecat de la rosa. Per això m'ha tornat el CD. I ho he entès. És el mateix pecat que el meu, Rosa. Si em critiques que fico els nassos en la teva vida, vas entendre perfectament que havies entrat en el meu pis. Destranquis. O sigui que havies ficat els nassos en la meva vida. Ho vas entendre perfectament. No t'excusa que fos la meva futura vida i que no ens coneguéssim aleshores. Tu vas comprar un pis sobre plano, no un bloc, puta! Bé, no parlem de la Rosa. La Rosa serà la meva propera assassina. Si ho aconsegueix, en mig any ja sóc mort. Si em dóna la gana de viure
una tardoral hivernal més, o un estiu, potser seguiré viu. Mireu, quedar-me o no quedar-me a la Terra m'importa un rave. Jo li dic cada dia al James: quan deixeu de putejar, perquè l'únic que sabeu fer amb mi és putejar, tots ho saben fer molt bé. Llavors jo us faré la gran botifarra, pam! I me'n vaig a la tomba, cap problema. Rosa, estem igualats. Tan malfactor ets tu com ho puc ser jo. Jo sóc la versió molt intel·ligent i perversa de la mateix crim que practiques tu cada dia. Tafanera. Esgarria calces. Mossegadora del ramat feble. Ai, nois, què us volia dir? Pues estic a punt de destapar un tocadiscos. A veure si es veu. No, tinc un tocadiscos, no, mira, un tros es veu. La capsa. Ai, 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 cuidado. Està sobre la taula de la cosa. Bueno, destapo el tocadiscos i després gravo alguna cosa. I Rosa, no t'ho prenguis personal. T'he donat els títols del meu assassinat. Si consideres que hi sobro tant a la Terra i que t'agafa un... quan veus la meva cara, que surto tan poc, per no molestar-te, surto de nit, Rosa. I vaig a buscar entrepans abans que em tanquin, i tu em tens mitja hora perquè no m'entens, i em tens mitja hora parlant. Si et causa tantes puteries que jo existeixi, moriré per tu. Pobreta, no? I mentrestant a parir criatures desgraciades, clar que sí.